las personas que han pensado en esta idea y para la editorial. Y espero que la sensibilidad y la solidaridad invadeixi toda la sociedad que está viviendo. Sembla que no hi sigui quan es titan los meus, pero la verdad es que sí hi soc. Tinc un món interior propi, perquè em sento feliç i lliure de moments que no m'agraden. A vegades somio papallones de colors que volen lliurement. Altres vegades voldria expressar tots els meus sentiments que tinc pels pares i els meus germans. No trobo la forma de compartir-ho. I sembla que no els vulgui, quan això no és veritat. Vull compartir els viatges interiors meus.